Bona tarda a tots i totes, benvingudes i benvinguts a la nit de l'empresa i la cultura, i en la que coneixereu els 10 projectes finalistes del programa Impulsa Cultura 2023. A més, avui sabrem quin d'aquests 10 projectes és el guanyador. Com a president de la Fundació Catalunya Cultura em sento profundament emocionat de veure-us a tots aquí avui units per una causa que transcendeix a les fronteres de la cultura i de l'empresa. Cal treure pit i sentir orgull al fet d'apostar pel talent, la creativitat i la innovació. I concedir el Premi Empresa Cultura 2023 a DKV Seguros. Hi ha dues entitats que s'han volgut sumar aquesta nit i donar 2 premis extra. I el projecte guanyador és Gunzo. Anem a descobrir quin és el projecte guanyador. De 8 hores, Open House Barcelona. Compartiu l'empenta per tirar endavant les vostres idees i la voluntat de transformar i millorar la societat des de la cultura. El Xavier, a nosaltres ens agrada recordar-lo com el nostre àngel de la guarda. Seria el Premi Impulsa Cultura 2023 a l'Egigant. La cultura, que per nosaltres i com a país és la columna vertebral de la nostra nació, que és un senyal d'identitat i que ens fa sentir orgullosos i valents com a país. Gràcies, ben gran, i visca la cultura. Ens veiem l'any que ve. Moltíssimes gràcies.